Esportcat ha impulsat un pla pilot a 3 escoles de les comarques gironines per desenvolupar la psicomotricitat de nens de 3 a 5 anys. El programa s'està implementant a les escoles Veïnat de Salt, Verd de Girona i La Draga de Banyoles. La seva directora, la remadora d'Amposta, Aina Cid, coordina el projecte alhora que es prepara pels Jocs Olímpics. En este projecte el que fem és potenciar i millorar els nivells de psicomotricitat dels infants, o sigui, dels nens de 3 a 5 anys. Este és l'objectiu principal i en el que treballem. Llavors, a partir d'aquí, sí que és veritat que té uns objectius secundaris que venen donats ja per tots els estudis que s'han fet prèviament arreu del món, que el que volem buscar en aquesta millora de la psicomotricitat és incidir en l'obesitat infantil i, a més, en l'autoestima, a part de formar els nens una mica perquè estiguin ja més involucrats dins del món de l'esport. El projecte s'està fent a través d'una activitat extraescolar que es fa 2 hores a la setmana. Per poder dur-la a terme, els monitors han hagut de fer una formació especial. Si els resultats del pla pilot són positius, la voluntat és estendre-la a altres punts de Catalunya. El que sí que volem és que sigui una primera presa de contacte per a un futur sistema educatiu en el qual sabem que en aquesta edat de 3 a 5 anys no hi ha una especialització pròpia i específica en matèria esportiva, en matèria d'activitat física. Durant aquestes classes es treballen habilitats bàsiques esportives com l'equilibri, el ritme, la coordinació o els moviments locomotors per garantir la igualtat de condicions en el desenvolupament motriu dels nens.